Fer-se un lloc comú majoritàriament d'homes no ha estat fàcil, bàsicament perquè per fet de ser dona sembla que cada dia hagis de demostrar que mereixes el lloc on estàs o per a fer la feina que fas, i això no passa igual en el cas dels homes on se'ls pressuposa que aquesta capacitat ja la tenen. Fer feina a un món d'homes, o on principalment hi ha homes, no és difícil. L'únic és que, clar, te trobes gent, i especialment quan he tingut caps, que sí que pareixen que tenen mentalitat del segle passat, no? Per això, avui en dia, i en gent més o menys de la teva edat, ja no se percep. Jo crec que ja tenim una relació entre persones i ja no és una relació entre homes i dones. Som una dona emprenedora i lluit perquè tots tinguem les mateixes oportunitats.